Balaguer celebrarà l'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya el dimarts 10 de setembre a 2:15 del vespre a l'església de Santa Maria. En el marc del mateix es commemorarà el 125è aniversari del naixement de Joan Sauret, així com els 50 anys de l'execució de Salvador Puig Antic i els 50 anys del naixement de Guillem Agulló. La commemoració de tots ells comptarà amb la col·laboració de la companyia La Pertinent, de la Xemeneia Espai de Dansa i Moviment i de l'Escola Municipal de Música. Per al Guillem Agulló s'ha preparat un seguit de textos del llibre Guillem de la Núria Cadenes, que el Jesús Agelet de la companyia La Pertinent els recitarà. Després pel Salvador Puig Antic a través d'una coreografia de la Xemeneia i la música de l'Escola de Música. El que fem és recitar la cançó que en el seu moment Joan Isaac va dedicar a Margalida, que era la companya de Salvador Puig Antic. I a més per a Joan Sauret, el Jesús Agelet també, amb el Francesc Vilalta, el que fan és també un seguit de textos del llibre Bellviure del Joan Sauret. Al finalitzar l'acte es farà una ballada de sardanes a la plaça Cecília de Comenges amb la cobla 11 de setembre. Aquesta és una de les novetats de la Diada d'enguany a la capital. Es continua fent a Santa Maria a 2:15 del vespre, però l'acte de la sardana que es feia el dia 11 a la plaça a la tarda, doncs l'hem passat després d'aquest acte institucional que es farà a Santa Maria a 2:15 del vespre. Es farà allà la ballada de sardanes, on naturalment sou tots convidats. Una altra de les novetats és que el dia de la Diada, el dimecres 11 de setembre a les 12 del migdia, es farà una ofrena floral al monument dedicat a la unitat de la llengua, conegut amb l'acrònim de l'Escull, obra de l'artista balaguerí Josep Mateu. Des de la Paeria fan una crida perquè la ciutadania participi en els dos esdeveniments, especialment en el del dia 11, jornada en què s'han convidat totes les associacions de Balaguer. El dia 11 potser és l'acte més local, que és on volem que participin tots els balaguerins i balaguerines, no? Pot ser l'acte institucional també, però està molt més encarat i potser no tothom se sent cridat, tot i que fem aquesta crida que tothom hi participi, però sí que volem que el dia 11 sigui com un acte molt més popular. Com ja s'ha anat fent els darrers anys, els actes de la Diada a Balaguer comptaran amb una fila zero per a les persones amb mobilitat reduïda i llengua de signes per interpretar el que es va dient.